Bé. La setmana que ve el que vull és ensenyar-vos unes imatges que ens ha fet arribar un espectador, en Marc Pedrals. Es va trobar una espècie molt curiosa mentre feia submarinisme i el curiós també és que no és en aigües de Hawaii, sinó que és a Llafranc. Ja els dic jo que és en Casper, el fantasma Casper de la pel·lícula, a la Costa Brava. El que farem serà, penjarem al Facebook, perquè ens puguin dir espècies marines curioses. Exacte, si algú se n'ha trobat alguna més i en parlem la setmana que ve. Molt bé, doncs ja ho saben en el Facebook, a veure si saben més espècies marines curioses. Gràcies, Irma, per estar amb nosaltres, per mostrar-nos tota aquesta mena de mercat de calaf que ens has portat. Has vist? Ja han tornat, aquí les lletres, has vist, aquí els dibuixos. Gràcies, Irma. Fins la setmana que ve.